Possiblement, ara comentàvem a la saleta, comentàvem que el fet de ser dona, republicana i de tenir que marxar a l'exili va portar que sigui encara més desconeguda del que hauria d'haver estat. Segons les notícies que en tenim, va ser una musa per artistes tan reconeguts, compositors tan reconeguts com Enrique Granados i Pau Casals. Va interpretar obres com per exemple del Richard Strauss. La Montserrat Cavallé va ser alumna seva, o sigui que realment estem parlant d'una figura importantíssima dins la música i la cultura catalana. Jo no tinc res més a afegir, més enllà de presentar-vos a la Imma Mis, que és la persona que conduirà l'acte, i desitjar que disfruteu tots d'aquest acte, com n'estic segura que disfrutaré jo, perquè és un acte que, tot i que fem coses musicals aquí al Círcul, el fet de combinar l'explicació de la figura amb la seva obra, ara em deia el Joan Magraner, em deia, ens ho passarem molt bé. Doncs segur que ens ho passarem molt bé. Gràcies. Doncs gràcies i benvinguts tots, com deia la presidenta. Bé, jo us vull començar per presentar bàsicament a dues persones, sense les quals segur que no hauríem tirat endavant aquesta jornada. Ells són en Josep Lluís Soler, que és gestor cultural i és vicepresident de l'Associació Cultural Iller Cabòrnia, un nom que em costa molt de dir sempre, Terra Nostra, ens explicarà d'on surt aquest nom, entitat encarregada de promoure el projecte Conxita Badia. I ell és també, del Conxita Badia, que és un subtítol, un itinerari de música i renaixement que forma part de l'any commemoratiu de la Conxita Badia. Gràcies a ell, com us deia, hem pogut fer aquest acte, per tant, Josep Lluís Soler, et demano que vinguis i que ens expliquis una mica el teu capteniment sobre Conxita Badia. Moltes gràcies, Imma. Moltes gràcies també a tots els que esteu aquí presents en aquest acte. Moltes gràcies al Círcul. Per mi és un honor poder estar en aquest acte, avui al Círcul, una de les institucions culturals més importants del país. 174 anys. Us agrada, les més importants del país. És que ho sou. I també m'ho he volgut averiguar que realment és una institució que durant 174 anys... La presidenta ha estat indagant i som entre la quarta i la desena més antiga que segueix subsistint. Bueno, doncs això se mereix un gran honor poder estar aquí amb vosaltres i que per molts anys duri, que això és el més important. Fer aquest acte aquí al Círcul de Reus, on combinem música, cultura, estimació, memòria, valors, sentiments, per una associació com nosaltres, que és una associació nova, recent, que neix a Tortosa, però que té una vocació transfronterera, que fa coses a l'Aragó, que fa coses al País Valencià, que fa coses, evidentment, a les Terres de l'Ebre, a Lleida, al Pirineu, però també a Occitània, també a Barcelona i avui a Reus. És un privilegi. És un privilegi i per això estem molt contents. I és un privilegi també haver conegut a la família de Conxita Badia, que d'una forma curiosa, a través d'un contacte comú, un historiador, Joaquim Monclús, que també és de l'Aragó, ens va dir que teníem que fer un acte important a l'Aragó, a Favara, on encara es parla català, a l'Aragó hi ha 100.000 persones que parlen català, hem de defensar-los, i és el poble natal de l'espòs del marit de Conxita Badia. L'any passat vam fer un acte amb molt sentiment, aquí la Mercè segur que se recorda, dedicat també a Conxita Badia i a Ricard Agustí Montsec, que va ser el seu marit, i que vam fer una petita visita i vam recórrer les petjades d'aquesta parella i també de la seva família. Inclús vam anar a poder visitar també la casa on va estar la família de Conxita Badia. Això va ser un dels moments també més sentimentals i per això aquests actes val la pena posar en valor aquesta història. I a partir d'aquí ja vam entrar en aquest projecte que la Generalitat de Catalunya ha commemorat com a any cultural 2025-2026 dedicat a aquesta figura tan important per la cultura, per la música, per Catalunya,
per la seva trajectòria, per el que va fer, pel seu llegat, i com diem aquí en el roll-up, és cantant, pianista, deixeble de mestres, musa de grans poetes, de grans compositors i única en el seu temps. Única en el seu temps, i aquest temps que va viure i també que va gaudir però també va sofrir, és molt important posar-lo en valor. Una menció especial a la família en aquest aspecte, i a la Mercè i també a la Marta per ser impulsora, i a vosaltres al Círcul, perquè aquest acte és molt important per posar en valor aquesta figura d'aquesta persona tan important. També una menció especial als que ara participaran, que després ja us ho presentareu, la Mònica Pallés, el Joan Magraner, la seva trajectòria, que d'alguna forma faran una desgranant la figura de Conxita Badia, la seva grandesa humana, artística, i després, evidentment, els músics que podrem fer amb ells, tant amb la soprano Maria Banyeres com l'Alicia Daufi, podrem fer un viatge musical més enllà de la música, sinó també arribar als sentiments del que volia expressar Conxita Badia amb la seva veu i la seva música. Agraïm molt al Círcul per acollir-nos avui aquí, per obrir-nos de bat en bat les portes d'aquest espai tan bonic i tan especial, carregat d'història i també de llegat cultural, a totes les entitats culturals que també d'alguna forma col·laboren, la Generalitat de Catalunya, l'associació també dedicada també a Conxita Badia, l'associació Memòria i Veus, la seva directora Mireia no ha pogut venir perquè està preparant un acte també a Lausanne, i sobretot gràcies a vosaltres, els que esteu aquí, amb nosaltres aquí, compartint aquest acte, que ompliu la sala, que d'alguna forma la vostra presència és el millor homenatge que podem fer a Conxita Badia, per escoltar-la, per sentir-la, per mantenir viva la seva història. Una dona que va patir l'exili, que d'alguna forma aquest exili la va allunyar de Catalunya, però que per tot el món va portar la música i la catalanitat i el valor de defensar una Catalunya amb llibertat. Aquesta frase que ella deia, jo soc una boixa, canto amb boixeria, crec que és la millor forma per reconèixer la única, la extraordinària figura de Conxita Badia i recordar-la perquè els valors que ella va posar i va mantenir a dia d'ara són perfectament actuals i amb aquest acte d'alguna forma la recordem i entre tots nosaltres la gaudirem. Moltes gràcies. Una altra de les persones que voldria que ens saludés un momentet doncs és familiar de Conxita Badia, forma part de la seva família, una de les descendents. Ella és la Marta Bonet. La Marta Bonet tenim la sort que viu aquí a Reus, és funcionària jubilada, és una gran melòmana, és sòcia del Círcul i de veritat que gràcies a ella, a la seva iniciativa, al seu suport, al seu impuls, el d'estar recordant-nos això és que ho hem de fer, ens va costar una mica trobar els suports per poder-ho tirar endavant. Per tant, moltes gràcies. Si vols venir, ella ens explicarà amb 3 o 4 moments de la seva vida que recorda, perquè ella la va conèixer i ella va poder gaudir de la seva veu. Marta? Hola, bona nit. Moltes gràcies al Círcul i a la seva presidenta, a l'associació L'Arcabònia, a la Mònica Pagès i en Joan Magraner i a la cantant Maria Banyeres i Alicia Daufi, pianista, per poder fer possible aquest acte que va ser una mica complicat, però que gràcies el podem fer. A veure, jo vull contextualitzar la meva relació amb Conxita Badia no és directa, però tot va començar quan el 1935 els meus avis, Lluís Bonet Garí i Maria Mercè Armengol Tubau, van a viure amb els seus 5 fills en una torre al carrer Reina Victòria, cantonada Vallmajor, a Barcelona. La família va creixent i als anys 50, quan el meu oncle Jordi Bonet i el meu pare Francesc Bonet es casen, l'avi aixeca 2 pisos. I allà hi anem a viure tots, tota la família, i ens vam criar tots junts. La Conxita Badia era la mare de la meva tia Mariona
Agustí Badia, mare de la... i casada amb el Jordi Bonet Armengol. Aleshores, era una persona que era molt present a casa, o sigui, ella venia molt a veure la seva filla, els seus nets, eren els únics que tenia, rondava molt per la casa i sempre assistia a totes les festes familiars, el dia de Nadal, el dia de Pasqua, la Mare de Déu de la Mercè, que a casa també era una celebració importantíssima, i sempre hi era. I nosaltres, havent dinat, sempre teníem el costum de cantar. Sobretot per Nadal, me'n recordo el meu oncle, Narcís Bonet, compositor, es posava al piano i cantàvem les figures del pessebre i després totes les cançons tradicionals catalanes, i una de les que cantava amb tots nosaltres era Conxita Badia. Jo la vaig sentir cantar per primera vegada en solitari amb una sessió, amb una recepció o sopar que va voler oferir al meu avi Lluís Bonet al poeta Josep Carner. Josep Carner va venir a Catalunya l'any 1970, a la primavera, durant un mes perquè feia, des de la Guerra Civil, que estava exiliat, volia tornar a Catalunya encara que el règim no hagués caigut, però volia tornar-hi. Aleshores s'hi van estar un mes i se'n van tornar a Brussel·les i al cap d'un temps va morir. Aleshores, en aquella festa jo recordo que hi vaig poder assistir, tenia 13 anys acabats de fer, van sopar i després de sopar la Conxita Badia va cantar en solitari. Va ser la primera vegada que la recordo. Normalment, després d'aquesta sessió van venir altres festes i els nens el que servien per ajudar a servir els sopars, treure i posar plats i rebre els abrics, anar-los a desar i tornar-los als convidats quan se n'anaven cap a casa. En totes aquestes festes hi cantava la Conxita Badia. Els seus acompanyants habituals eren el senyor Pere Vallribera, el compositor Frederic Mompou o Xavier Montsalvatge, també compositor, i d'altres que jo no recordo. Recordant-ho ara, a la sala es feia, vull dir, era una casa molt gran, amb moltes sales, hi havia molta gent. I quan ella cantava es feia un silenci absolut. Ella, que ja era una senyora gran, perquè anava amb un monyo, era una àvia, la típica àvia, es transformava, era una persona que es transformava completament. I, vaja, jo de les cançons, cantava moltes cançons, però jo bàsicament em podria recordar 3, que era el Traralà i el Punteado de Granados, el Damunt de tu només les flors, que aquesta sempre l'acompanyava Frederic Mompou, i després a l'Azulau de Jaime Ovalle. Vull dir, eren les que m'han quedat gravades a la memòria. I ara, recordant aquella època, me n'adono que tenia una dicció perfecta, s'entenia exactament tot el que deia. Penseu que el lied, la cançó culta, és la poesia en música. Aleshores, quan tu expliques la poesia cantant, s'ha d'entendre molt bé la lletra, i la dicció de la Conxita Badia era perfecta, s'entenia tot. Després, el seu timbre de la veu era molt peculiar, tenia una veu molt característica, era molt diferent de totes les altres cantants. Jo en aquella època no n'havia sentit gaires, però ara n'he sentit moltes més, i la seva veu era molt diferent. I després l'estil, cantava molt diferent. El Tralala i el Punteado de Granados no tenia res a veure amb el Damunt de tu només les flors de Montpou o l'Azulau de Jaime Ovalle. Estaves amb 3 mons completament diferents. Una altra cosa que tenia la Conxita Badia era molt lloca. Sempre anava acompanyada de les seves filles, els seus nets, i jo, m'hi afegia. I gràcies a ella vaig poder anar al Gran Teatre del Liceu, després hi he anat moltes altres vegades, al Palau de la Música, després al Camarote i Granados també, acompanyant a la família, vull dir, era com m'acoplava. I allà ella també cantava. I el que sí que em ve el record és, quan ella cantava, que ho he començat a dir abans, era
quan l'escoltaven, sobretot els músics, la veneraven. Era com una veneració que li tenien. Era com, estaven extasiats. Vull dir, a veure, jo això ara ho processo de gran, però de petit penses, ui. Recordo una vegada que el concurs Francesc Vinyes del 1970 el va guanyar una mezzo que és de les mezzos més importants de la seva generació, que era Elena Brozova, que era russa. Aquesta senyora va venir a cantar, jo la recordo cantant al Liceu La Vanera de Carmen, que jo em vaig quedar impactada, i un dia, hi van agafar molta relació amb l'Elena Brozova i la Conxita Badia. I un dia m'arriba el meu cosí Lluís, net, ell sí que és net de la Conxita Badia, diu, tot sorprès, diu, Marta, diu, escolta, diu, avui han vingut, o no sé quin dia van venir els russos a casa l'àvia, ella vivia al passeig Sant Gervasi, diu, i quan l'àvia ha cantat, la senyora aquella russa, la Elena Brozova, s'ha posat de genolls. O sigui, l'adorava. Però en canvi, tu veies una persona, jo recordo a casa els meus oncles, un dia que jo estava practicant el piano, era petita, i allò que va venir, s'asseu a la banqueta al meu costat i em diu, Marta, diu, tu quan siguis gran què vols fer? Dic, ui, llavors jo amb tota la innocència més gran del món mundial li dic, jo vull ser cantant d'òpera. I aleshores em diu, ui, diu, això hauràs de treballar molt. Dic, vale, bueno, no he estat cantant d'òpera, ni molt menys. I aleshores em va demanar que li toqués el piano. Jo, doncs, a la lliçó, clinc, amb les tecles. I em diu, Marta, diu, mira, veus aquestes notes que has tocat, en lloc de tocar-les 1, 2 i 3, toca-les 1, 2 i 3 totes seguides. I ho va tocar. I dic, molt bé, i ho vaig fer. Diu, veus com sona més bonic? Però és que m'ho va dir, o sigui, era tan amb una senzillesa, amb una delicadesa que penses, ves aquesta senyora que després, o sigui, jo no vaig ser plenament conscient de la grandesa artística de la Conxita Badia fins a aquest maig passat que vam celebrar els 100 anys de la seva filla, Mariona Bonet Agustí, que era tia meva. Tia política, però era tieta. I quan el seu fill, aquest, en Lluís Bonet Agustí, va explicar la vida de la seva mare, va explicar una vida tan extraordinària que vaig pensar, dic, ostres, dic, la tieta, dic que ella no hauria viscut totes aquestes experiències si no hagués estat per la mare que va tenir. I aquesta era la Conxita Badia, vull dir, per un costat era molt reconeguda, però per l'altre costat era molt d'estar per casa, molt àvia, ja està. Bueno, disculpeu si m'he allargat. Realment valia, jo crec que aquest testimoni valia molt la pena. Penseu que ara enteneu perquè quan us he dit que era una gran melòmana, no? Perquè ja de petita estava al voltant d'aquesta gent, d'aquest món. Ara tot seguit, justament en el moment que anem, és el moment en què us presentarem, en diuen un teaser, aquesta gent moderna d'avui dia, nosaltres en el nostre moment els dèiem un petit videoclip de 3 o 4 minuts en el qual veurem les imatges de la Conxita Badia, les seves imatges i el vídeo, imatges, i també la podrem escoltar un moment la seva veu.
I ara, tot seguit, iniciarem el que és la conversa entre la Mònica Pagès i en Joan Magraner. Correcte? Diu, si aneu passant, els hi posaran, Roberto, els hi posem els micros perquè els podeu sentir bé. I així anem més per feina, jo us explico, us faig 4 pinzellades de la Mònica i també d'en Joan. La Mònica és periodista cultural, està especialitzada en música clàssica i en arts plàstiques i és autora de la publicació Conxita Badia, 1897-1997, centenari del seu naixement. És col·laboradora habitual de Catalunya Música, de revistes culturals com la Revista Musical Catalana, Bonart, Serra d'Or, Garrotxes, Òpera Actual, Ritmo i Scherzo. Ha publicat les biografies d'aquesta soprano Conxita Badia, el violoncel·lista Gaspar Caçador, el pintor Modest Cuixart i la pianista Alicia de la Rocha, entre d'altres. Ha comissariat diverses exposicions, com la de Baldomer Gili Roig, l'Objectiu del Pinzell Museu Morera de Lleida i la dels Nin, l'Arrel de l'Art al Palau Moja. Al camp d'elles, també amb la fotografia, Laura Van Severen és una de les seves últimes produccions. Ha treballat en institucions com el Palau de la Música Catalana, l'Auditori, el Gran Teatre del Liceu, la Biblioteca de Catalunya, la Fundació La Caixa, la Fundació La Pedrera, la Fundació Pau Casals, la Fundació Victòria de Los Ángeles, la Fundació Mas i Mas, la Fundació Catalunya Cultura i la Fundació Jordi Savall. En Joan Magraner, molts d'altres el coneixeu, tenim la sort que sovint ens pot acompanyar quan fem les tardes d'òpera, ve aquí a les 7 de la tarda i ens fa un petit avanç del que serà l'òpera que anem a veure al Fortuny. Ell és compositor, és president de Joventuts Musicals de Catalunya i autor de 2 noves composicions sobre Conxita Badia que s'estrenen enguany, a l'any commemoratiu de la Conxita Badia. Ell ha estat laureat de la Villa Mèdici, membre de la Casa Velázquez i compositor convidat a la Pedrera, al Palau de la Música Catalana i l'Auditori.
Ha estat també guardonat en diversos premis internacionals, inclòs el 31è Premi de Composició Reina Sofia. Les seves obres han estat interpretades, entre d'altres, pel Quartet Gerard, el Trio Fortuny, l'Orquestra Nacional d'Espanya, l'Orquestra Simfònica de Catalunya, la Kansas City Symphony, la Franz Schubert Philharmonia Orquestra de Ràdio i Televisió Espanyola, la Jove Orquestra Nacional de Catalunya. I se l'ha escoltat a grans auditoris com la Filharmonia de París, el Festival de Lucerna, els Arts de Brussel·les, el Teatre du Châtelet, el Gran Teatre del Liceu, el Teatre Real, el Festival de Peralada, l'Auditori de Barcelona, el Palau de la Música Catalana, l'Auditori Nacional a Madrid, i a l'àmbit de l'òpera ha treballat en diferents projectes com els Diàlegs de Tirant i Carmesina, el Festival de Peralada i el Gran Teatre del Liceu, i la seva obra escènica, Interior, d'après Maurice Maeterlinck, va ser estrenada a l'octubre de l'any 21 al Teatre del Châtelet de París. Bé, us deixem doncs amb la conversa entre la Mònica i el Joan. Molt bé, moltes gràcies, Imma. Gràcies a tothom per estar aquí, gràcies al Círcul, gràcies, Joan, per compartir aquest acte que sempre és molt emocionant. Almenys a mi també, perquè la veritat és que jo haig de reconèixer que la primera oportunitat que em van donar en aquesta professió del periodisme cultural i musical va ser Les filles de Conxita Badia. Va ser gràcies a ella, doncs això, ara fa més de 25 anys, em sembla, que es va commemorar el centenari del naixement. Ella va néixer el 14 de novembre de 1897, i és clar, és una generació que, com saps, i com tu has estudiat també molt, Joan, abarca gairebé tot el segle XX, podríem dir. És evident que es va morir fa 50 anys, al 75, però bé, és una generació que, com l'explicaríem avui dia? Sí, són realment els grans. Just abans de Nadal vam fer unes trobades a la Biblioteca de Catalunya sobre Conxita Badia i es va dir, és una figura de la importància, de la rellevància de Casals o d'aquesta gent que són aquesta generació. Van estudiar amb Granados, que potser era una mica més gran, però tenen aquesta cosa que van canviar alguna cosa, o sigui, eren un canvi de temps. I amb Conxita Badia, suposo que ja ho anirem dient, ella també va ajudar a canviar bastantes coses i que suposo que per això després igual ja hi entrarem en aquestes coses que dèieu molt encertades, de per què li tenien aquesta veneració, i així és perquè hi ha raons musicals i raons culturals que es poden provar i que són reals, que van ser diferents a partir de Conxita Badia. Clar, exacte, perquè al estar en aquests 3 anys, el canviar de segle, tota aquesta generació del canvi de segle, clar, porten l'herència d'aquest, diguéssim, postromanticisme. Són els últims tota una tradició. Ella recull el testimoni de Granados com a alumne. I obren la porta. Sí, no? Exacte, i obren la porta a l'avantguarda. Sent molt generosos, perquè van donar tota la seva popularitat i el seu carisma que venia d'aquests altres anys a tota aquesta gent que pujava i que sense figures com ells segurament no serien el que van ser. Clar. Amb les veus, a més, en el món de la lírica, de l'òpera, del lied, tot això, doncs, clar, són intèrprets, és molt delicat, com també després podrem escoltar, no? O sigui, la qüestió amb un piano i una veu realment és la mínima expressió, oi, a nivell de composició. És això que es deia de la cançó culta i el per què aquesta veneració, i això és perquè era algú, Conxita Badia, molt fidel al text. Això potser és fàcil d'entendre pel que fa a la poesia, amb aquesta idea de la dicció, però era igualment fidel al text pel que feia la música, que això explica aquests canvis d'estil. I per això els músics veien en ella una música, que això ara fa de mal dir, i ara ja no passa tant, però abans els cantants hi havia tota una tradició, sobretot des d'on venien ells en el segle XIX, això, que les coses es cantaven més o menys adaptant-se sobretot a que el cantant tingués molt d'èxit. I en canvi Conxita Badia, per exemple, és un dels exemples de primera cantant moderna, que comença això, a ser molt fidel al text dels compositors, al que els compositors volen dir, i amb la dicció també, i també amb l'estil de la veu. És una veu que tendeix cap a la cosa natural, amb tota la tècnica de l'emissió, de fer-la perquè es puguin ser grans escenaris, però d'una manera natural, com ara és la moda, de fet. Després d'una Montserrat Figueras, certa gent que han canviat
la manera de cantar, i Conxita Badia és com una pionera en tot això. Clar, de fet, ella va aprendre a cantar, curiosament, amb un pianista, que era el seu mestre Enric Granados, que va descobrir que tenia tan bona veu en un examen de solfeig, una cosa totalment quotidiana, perquè ella, de fet, va tenir un mestre de barri que va ser molt generós, va dir que la nena tenia tant talent. Que anés a l'acadèmia. Exactament, i Granados, doncs, en aquest sentit, va ser també generós, va tenir la capacitat de descobrir que la veu de Conxita Badia comunicava d'una manera que, evidentment, la podia compaginar amb el piano, però que tenia coses a dir. I llavors... I que això és important perquè ella tota la vida es va seguir acompanyant i, a més, o acompanyava gent o tocava, a vegades com abans del concert. Hem vist una foto que l'acompanyava la Montserrat Cavaller. Fins i tot, totalment. Clar, i aquest punt de sempre estar unit a la música, això és algo que... Això, que a vegades amb el show business dels cantants, i sobretot si van més cap a l'òpera o així, es perd una mica. Però en canvi amb el món de la cançó, això molt més lligat a la cosa artística, és realment, dona una solidesa increïble. Clar. Tot i que diríem que el debut, després d'aquests primers anys, estant de la mà d'Enric Granados i viure també, que era una personalitat que evidentment també va conèixer molta gent, entre les quals hi havia Rosa Colmell, que era la mare d'Anaïs Nin, la mare de l'escriptora famosíssima. I del Joaquim Colmell, que era el seu germà, que sentireu una cançó. Exactament, i de l'esposa també d'un gran compositor. Bé, la qüestió és que dins d'aquest ambient, curiosament, Conxita Badia debuta amb tot un Wagner, amb un Parsifal, fent de Noia Flor, que això també seria curiós. Sí, hem vist una mica el cartell aquí d'això. Exacte, sí, també és una paradoxa, no? Però bé, alhora també és veritat que aquest petit paper... Però explica molt el que és aquest país, perquè els que veniu amb això de les òperes que fa ja ho sabeu, Wagner, sempre surt Wagner ni que parlem de Bellini, perquè és una figura importantíssima pel món de la música en general, però per Catalunya en particular, i justament en aquests anys. Tot l'imaginari del modernisme, tots aquests compositors, de fet, d'aquesta generació, veuen de Wagner. Llavors és molt natural que sortís amb les noies en flor del Parsifal, que són uns papers molt difícils. És només una escena, però realment necessites algú que sàpiga llegir música i que després sàpiga estar dins d'una polifonia complexa. I bé, per anar seguint una mica el repàs d'aquests inicis i de la seva vida, també, malauradament, gràcies a Granados, però pel fet de ser alumne predilecte de Granados i de tenir aquesta veu descoberta per ell, quan ell va morir d'aquesta manera tràgica per un submarí que va torpedinar el vaixell que tornava des d'Anglaterra, va tenir una mort molt tràgica ofegat al canal de la Mànega, i Conxita Badia llavors es va esdevenir una ambaixadora, o sigui, va ser la persona que realment va cantar Lió, va ja traspassar la frontera, diguéssim, de Catalunya, per donar a conèixer les cançons de Granados i rendir homenatge a la seva memòria. Sí, que això també, malauradament, ara s'està recuperant, però és tota una faceta de Granados que també ha faltat molt, o sigui, la part més potser lligada a la cultura catalana, perquè, clar, després Granados, precisament, just abans de morir, havia tingut el Gran Èxit a Nova York, el Metropolitan amb el Goyescas, tot l'imaginari més ibèric que s'estava creant aquests anys, de fet ho creen ells, entre Albéniz i Granados, Falla també, creen una mica tot aquest imaginari del que era una música clàssica ibèrica i clar, però queda tot el repertori d'òpera catalana que havia fet amb la Peles Mestres, que també surt. O sigui, era un personatge realment molt involucrat també amb la cultura catalana i que això se salva amb les cançons. És aquesta. De fet, també hi ha un document que ens impacta molt als que ens dediquem a historiografia musical, que és una última carta que va escriure Enric Granados des del Rotterdam, des del vaixell que el portava de Nova York a Londres. Va escriure una carta a Rosa Colmell, a la professora de cant de Conxita Badia, parlant d'ella. O sigui, és l'últim document que es conserva en vida de Granados i surt Conxita Badia en aquesta carta. El tenen a la Biblioteca de Catalunya, que és on la família ha dipositat els documents de l'arxiu de Conxita Badia. Però bé, Joan, jo voldria també que, ara que has començat a parlar d'aquesta generació, d'aquest segle XX, tu has treballat molt també tota aquesta part del noucentisme, ets un compositor jove encara, diríem, tot i que ja està bé que estàs comences a estar en aquesta plenitud de la composició, però bé, és una generació que t'ha influït en certa manera, no? M'ha interessat molt, són els de després, d'aquests que parlàvem una mica, són els que es van
van sortir beneficiats perquè hi hagués una figura com Conxita Badia. Clar. I jo especialment sempre m'he interessat molt per Robert Gerhard, Sí. que era d'aquí al costat, que també va tenir molta relació. Abans comentàvem també per l'Acadèmia Marcial i així també, però també perquè li havia estrenat obres, per exemple, a Viena, el músic Verein que veieu per Cap d'Any, allí havia cantat Conxita Badia estrenant unes cançons de Robert Gerhard amb la Filharmònica de Viena, no sé si són 4 o 5 cançons populars catalanes, ara no ho recordo, dirigint a Anton Webern, que era un dels músics punters d'aquell moment, que també, pobre, va tenir una mort tràgica, però així bastant jove. I que això segurament portava tota aquesta projecció que Conxita Badia donava a certs compositors que, si no, també no ho tenien per si sols. Perquè és important per vosaltres, compositors, Totalment. poder tenir un intèrpret que realment cregui, que sàpiga expressar el que vosaltres poseu al paper pautat. Exacte. I repetir això que hem dit abans, això de saber-se adaptar molt a l'estil és essencial. Clar. Perquè si no, és un cantant que s'ho fa tota la seva manera, més o menys s'ho manega, però realment si tu vols arribar a la gent amb la música, entenent les estructures, com ha estat escrit, sobretot amb cançó culta, amb el lit, és molt important, perquè el compositor no posa les coses a la babalà, sinó que cada nota, a vegades costa fins i tot que hi hagin malismes, ja ho veureu després, cada síl·laba té la seva nota, tot el seu interval, està tot pensat perquè poesia i música vagin en la mateixa direcció, i per tant els intèrprets també hi han d'anar. I això és un tresor, quan hi ha un intèrpret així. De fet, a mi sempre, perdona que aprofiti l'ocasió per preguntar-t'ho, però sempre m'ha cridat l'atenció el fet que la poesia en si ja té una rítmica i una musicalitat. Com es pot fer què t'indica la rítmica mateixa del poema? Això també és fàcil de veure en veure quins poetes s'havien musicat i se segueixen musicant. O sigui, la poesia ja té metre, té ritme, té música en si mateixa, però n'hi ha que tenen una música molt closa o molt en si. Per exemple, a mi m'agrada molt Carles Riba, però és un poeta que és impossible. O sigui, ho he intentat moltes vegades, però no es pot posar en música. En canvi, agafes qualsevol poema de Josep Carner i surt sol. És increïble. Que de fet, ara m'ha vingut, és com jo vaig conèixer Conxita Badia, va ser una gravació que ja fa molts anys penjada de la menta Farigola, Roder i Robaní, que és de Carner justament, i tu el drac és la millor cançó del món. Si la busqueu, amb 1 minut i mig, és la recerca del temps perdut de Proust, que necessita 7 volums, allò és 1 minut i mig. Tota la vida d'una dona gran. És veritat, és veritat. A mi també me recordo que parlava la seva filla, la Carmen, i la teva mare, la Mercè, la Mariona Bonet, que també s'acompanyava a ella, les Schumann, les cançons d'Exacte. Clar, aquesta és l'altra, el lligam amb la gran tradició europea de la cultura catalana, que això a vegades ha faltat, i amb la cançó és una cosa que ens hi lliga. Tot i que abans també ho dèiem, que és una cosa que s'ha perdut una mica, aquesta cosa de fer cançons. S'han fet obres per veu, en el que és la música clàssica, obres per veu, piano, veu i grup instrumental, però la idea d'una cançó, d'un cicle de cançons de poesia i música, és una cosa que s'està relativament recuperant els últims anys. I bé, de fet, ella representa precisament també una època daurada, sempre es comenta a nivell poètic, a nivell literari de Catalunya. Es veia tota l'herència, evidentment, de la Renaixença, però entrem de ple en el noucentisme amb el tombant de segle, 1900, i com deies, Carner, evidentment també Maragall, però Segarra, totes les cançons que fa també Toldrà, i totes aquestes cançons de l'Infantament meravellós de Xerezada de Robert Gerhard, és de López Picó. Que és de les primeres obres que ell fa, encara amb una estètica una mica com impressionista, simbolista, una cosa curiosa que després ell va abandonar, perquè va trobar que allò era una mica... era massa banal. Era una persona una mica... Robert Gerhard ja ho sabeu, que la seva música és més difícil, però molt interessant. I sí, o Salvat Papasseit, per exemple, que ara és molt conegut i és molt famós, però en aquell moment era l'avantguarda. I veureu aquí com, per exemple, en tenim un poema del musicat pel Xavier Gols, que també és d'aquesta generació, tot i que va morir molt jove, llavors potser no el coneixem tant, que era de Tarragona, però que ja era una estètica una mica més avançada, una mena d'impressionisme a la catalana, com seria després també el Nin Colmell, certs compositors. O sigui, la Conxita Badia tampoc no es tancava. Així com Casals sí, que a vegades no es deia. Casals hi havia coses que no li agradaven gens i no les feia, tot i que llavors tenia la cosa de dir que ja les faran una altra. No tancava la porta. Conxita Badia jo crec que era algú que es tirava a la piscina amb tot. No sé, jo no la vaig conèixer, però devia ser algú com de Nemi.
De fet, el seu pas, diguéssim, per Sud-amèrica, a partir del moment Clar, en què ella ha de marxar de exacte. Catalunya, doncs està oberta I pas importantíssim, interpretar. perquè exacte, allí dona veu a compositors que després han sigut de primera línia, des de Villalobos, Ginastera, el Guastavino, que sentireu aquí. Són compositors que també ella va prestar la seva veu perquè es desenvolupessin. Si et sembla, fem una mica de repàs doncs, perquè sentirem després, interpretat. Com comentàvem, doncs, comencem amb aquest Enric Granados, el mestre meu, que és una obra doncs, a partir d'una melodia del mateix Granados i d'una poesia d'Aventura Gassol que li va dedicar doncs, a Conxita Badia quan Granados va morir d'aquesta manera, amb la pèrdua sobtada d'ell, i és una de les cançons emblemàtiques del repertori de Conxita Badia, que ella realment la interpretava d'una manera molt corprenedora. Després aquesta qüestió que Pau Casals, que com a compositor, Joan, tampoc és tan conegut, tot i que evidentment hi ha la seva sardana, que és popularíssima. Sí, ara també com que n'hi ha hagut celebracions, sempre en Pau Casals hi ha coses, s'han recuperat. No és, o sigui, Pau Casals veureu, o sigui, sempre li falta com de dir, si hagués tingut segurament més temps, o sigui, perquè ell estava amb altres coses, direcció d'orquestra, el violoncel, potser hagués anat estèticament una mica més enllà, sempre són una mica cançons bastant austeres, tota l'estètica de Casals en si. Són impressionants, que això també serà una altra cosa que s'haurà de pensar com a país, és les coses que feia son germà, l'Enric Casals, que realment és un músic d'un nivell increïble i que Pau Casals se n'aprofitava bastant per fer les orquestracions i arreglar-li les coses. Però bé, és interessant de sentir sempre les coses de Casals perquè són perfectes, ben fetes, però sempre dius no acaba d'estar en el seu moment, el temps. Bé, de fet, a Conxita Badia Casals li va dedicar i ella les va estrenar, les 6 cançons, és un cicle de cançons compostes per Pau Casals que jo penso que les hem encara de descobrir, de fet. I interessant això que li diu, que aquí ha sortit una frase dient tot el que he fet per soprano ho he fet pensant en tu, perquè realment els papers de soprano de les obres de Pau Casals són molt difícils i amb uns registres bastant extrems i a vegades amb unes orquestracions també recarregades, o sigui que molt a la Richard Strauss i que et demostra també com veus sobre paper el nivell que tenia Conxita Badia també, si era capaç de cantar les cançons de Casals. I de fet també hi haurà un moment important al centenari, als 50 anys, perdoneu, de la mort, que és la recuperació d'una obra que precisament va orquestrar Enric Casals, la cançó de la Nova Solveig, amb text del Ventura Gasol, que es sentirà a Barcelona. Que era d'aquí la selva, al costat. Tot queda... Sembla que serà aquesta tardor, que sí? crec que va ser, pot ser amb l'OBC. Serà, sembla que encara... No, va ser el... Sí, va ser, a la tardor. Sí, perdoneu. Que l'han enregistrat i ja es podrà trobar d'aquí poc, però és realment una obra... Molt important, sí. Bé, continuem doncs amb Frederic Mompou, que van ser molt amics també, formaria part, doncs també ell va conèixer Granados, formaria part d'aquests d'inici de segle també. Sí, i forma part d'aquestes grans personalitats de la cultura catalana, que són molt singulars, perquè com Mompou no hi ha ningú ni aquí ni arreu del món, i que són aquests que per ells sols, o sigui, no necessiten tampoc de nosaltres, o sigui, per ells sols van obrint camí. Això potser amb els intèrprets sempre és més difícil, per això és tan important, per exemple, un cinquantenari com aquest, o així per fer-ho conèixer també entre nosaltres. Els compositors, com que queda un paper i tothom el pot anar fent, normalment tenen més facilitats. Clar, canvien un intèrpret. També sentirem una cançó de Narcisa Freixas, que és una de les figures femenines, quan ara amb aquesta reivindicació, evidentment, de la creació femenina en la història, que ha estat sempre una mica més tapada, diríem. Narcisa Freixas, molt coneguda com a pedagoga, sobretot també, i forma part d'aquesta generació també de principis de... I més, per això, fixeu-vos amb els anys, és fins i tot anterior, és de l'època ja del Felip Pedrell, o sigui, és una mica abans, o sigui, realment una gran pionera, i també era algú una mica com, de fet, tota la família, Bonet, Badia, el Guzmán, tot això que és una família que resumeix Catalunya, tens la Sagrada Família, la Conxita Badia, l'Einor de la Sarta, és una mica això, la Carme Carca, les dues cançons que feia. És veritat, La Narcisa Freixas era una mica el mateix, allà a la Garriga passava tothom, perquè també pintors i de tot, i gent de fora. És curiós, sí. Eren figures com que recol·lectaven socialment, culturalment, tot al seu voltant. Xavier Gols, que l'has anomenat abans, deies és tarragoní, sí. És una cançó molt bonnica també, aquesta que sentirem. Era allò una gran promesa, però va morir molt jove, no recordo els 30 i escaig d'alguna malaltia, així, just abans de la Guerra Civil. Sí. Bueno, sí, pel mig, però no va morir per causa de la guerra, sinó d'això.
i era molt prometedora perquè era una estètica una mica ja més, sobretot molt mirant a França, però allò que es feia en el moment. Com veureu, també les que estan en asterisc en aquest programa estan dedicades a ella, perquè realment jo crec que la majoria de compositors li van dedicar les obres perquè les interpretés. I després també tornem a trobar una altra compositora catalana, Paquita Madriguera, que va ser deixeble també d'Enric Granados. De fet, van ser companyes de l'Acadèmia Granados i a més ella ha estat coneguda també perquè va ser una de les esposes d'Andrés Segovia. Paquita Madriguera va fer carrera a Amèrica també i és bonic també poder-la incloure en aquest programa. I també era una pianista fora de sèrie. Era una pianista prodigi que va debutar a Nova York, va anar justament amb ell en aquella època. I bé, per Guastavino també, que és de la part aquesta d'Amèrica, de l'etapa que Conxita Badia va viure primer al Brasil, després a l'Argentina, on es va relacionar amb tots aquests compositors d'aquests dos països i a més amb Manuel de Falla, que també estava exiliat a l'Argentina, i la Rosa i el Sauce, a mi també, a part de la Zulao, és de les més boniques que hi ha en el repertori de Conxita Badia, amb aquesta vocalització final, que sembla que... Sí, Guastavino és com l'últim de tota aquesta generació dels grans compositors hispanoamericans, i que, com que va viure més, ha tingut també la sort d'allà també tenir com a intèrprets els grans aquests ja de la discografia i tot això, des de la Marta Arger i tota aquesta gent, perquè la Conxita Badia al final també agafa una època, just comença tot el que és la indústria musical. Si hagués nascut uns anys després la tindríem molt més a mà, s'estan recuperant crec ara les gravacions, però així com una Montserrat Cavall acaba sent una estrella mundial, a la Conxita Badia també més o menys ho era, però ho hagués pogut ser d'una manera molt més mediàtica si hagués tingut la tècnica al seu costat. I clar, el Guastavino d'això se'n beneficia també perquè viu bastants més anys que Villalobos i Nastera i acaba junt amb tota aquesta generació. Clar, hi ha gravacions d'ella amb Alicia de la Rocha, precisament, les obres de Granados i alguna altra, però és cert que acaba la seva carrera a les portes de... Doncs d'ella precisament també hi ha una vessant com a creadora, com a compositora, i en sentirem aquest Somriu Amor i la cançó de Bressol, dues obres també que veurem la seva facilitat a l'hora de compondre. Sí, la sinceritat, segurament tal com cantava, sabia escriure així de manera natural. Sí, i un gran amic seu va ser precisament el fill de Rosa Colmell, de la seva mestra de veu, de cant, que era Joaquim Nin Colmell, com dèiem, ell firmava així, Joaquim Nin Colmell, per posar el nom de la seva mare també, però era el germà d'aquella escriptora, i d'ell sentirem aquestes dues cançons, Tres morillas me enamoran, Si tu madre quiere un rei, que són molts d'aquests compositors veuen d'aquesta tradició popular també, sigui espanyola, sigui catalana, però estan en aquest punt de la delicadesa. I bé, al final sentirem Gràcia Mía, que també va ser dedicada a Conxita Badia, amb les canciones amatorias d'Enric Granados, que és un final culminant. És un clàssic. Exactament. I si aplaudiu molt ja veieu que hi ha més també. Bé, doncs moltíssimes gràcies, Joan, no l'allarguem més perquè tenim moltes ganes de sentir-les, de la Maria Banyeres i l'Alicia Daufí, que formen un duet des que es van trobar estudiant a l'ESMUC, elles dues, totes dues després han fet molts concerts per aquí per allà, han estat també carreres joves encara, evidentment, en els inicis, però que aquest any, curiosament, gràcies a aquest programa que han elaborat i aquesta sensibilitat i connexió que tenen amb la canció, amb el lead, han fet aquest programa dedicat a Conxita Badia en diverses ocasions. Jo les vaig poder escoltar per primera vegada a l'Ateneu Barcelonès, amb un concert també dedicat a elles, i bé, veureu com arriben a copsar aquest refinament, aquesta honestedat, aquesta dicció, i és el relleu, l'herència també d'una part pedagògica de Conxita Badia que no hem tingut temps de tractar, però que des del Conservatori Municipal de Barcelona, la música en Compostela, cursos, com també has anomenat la Marta, l'Helena Bratzova, com el curs Francesc Vinyes, realment elles podríem dir que són hereves d'aquesta
d'aquest exemple, no? D'aquest mestratge que significa Conxita Badia. I que deien que era un concert tot així seguit, No allò Exactament, gràcies, Joan. No, perquè ara he pensat que les cançons també dialoguen entre si mateixes, llavors és bonic de deixar sense aplaudir fins al final. Gràcies, que ara m'estava... Doncs això, us pregarem que les ganes d'aplaudir les contingueu fins al final. Molt bé, gràcies. Amb tots vostès, Maria Banyeres i Alícia Daufí.
Heu anat donant les gràcies al Círcul, voleu que us digui, el Círcul avui ha estat donada a donar les gràcies a tota l'organització d'aquest acte, a Memòria i Veu, a les cantants, al Joan Magraner i a la Mònica Pagès, també a la Marta, que ens ha regalat aquestes anècdotes familiars que les ha explicat d'una manera que també ens ha encisat. Gràcies a tots. Mireu, m'ha costat fer cas quan ens han dit no aplaudiu entre cançó i cançó. M'havia d'agafar les mans fora així perquè és que les mans me sortien. O sigui que moltes gràcies a l'organització, moltes gràcies al director dels serveis territorials, al senyor Ricard Ibarra, que ens ha acompanyat. Excusar la presència dels regidors de Reus, que a última hora els hi ha sortit un imprevist, el senyor Muñoz i la senyora Marasco no han pogut venir. I res, acabo només explicant-vos una miqueta el que tenim per aquesta setmana. Demà tenim la presentació del llibre El somni de Gaudí, Toda i Ribera, emmarcat dins de l'any Gaudí, que serà la presentació d'un llibre però també amb lectures dramatitzades del llibre, o sigui que penso que també valdrà molt la pena. Ja sabeu que aquí fem de tot, per tant el dijous 26 parlarem d'empresa. Parlarem de l'empresa com a excusa, per tant tots aquells que també us interessi el món del lideratge empresarial, el dijous 26 us esperem. I el dissabte 28 farem un passeig per Reus que en direm taller itineraris de geologia urbana. Qui es vulgui apuntar amb algun d'aquests actes, ja ho sabeu, actes@elcirculdereus.cat i us estarem aquí esperant encantats. I acabo ja el de la setmana amb el dimarts que ve, amb l'Agnès Marquès, periodista que tots coneixem per TV3 i que ha estat la guanyadora del Premi Ramon Llull 2026, el dimarts que ve. Com veieu, d'aquí a dimarts, d'aquí a una setmana, tenim molts actes molt diferents i ens agradaria veure'ls a tots. Moltes gràcies.